Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta jornada, més que jornada, una sessió per la seva durada sobre el nou tramitador electrònic de recursos especials en matèria de contractació que s'ha organitzat des del Tribunal Català de Contractes amb la col·laboració de la Direcció General de Contractació Pública. Abans de res, dir-vos que es tractarà d'una sessió que, com ja haureu vist pel programa, no tindrà una durada no gaire més enllà d'una hora i escaig. La dinàmica de la sessió que s'ha plantejat és que les preguntes que podeu començar a fer des d'aquest mateix moment es vehicularan mitjançant l'eina. De fet, les podeu plantejar clicant en el símbol de preguntes i respostes que trobareu a la part de baix de les vostres pantalles o també amb les sigles en anglès de Q&A. La idea és que recollirem totes les preguntes que es vagin plantejant per part dels assistents i la idea és traslladar-les de manera agrupada, que sigui el més fàcil possible perquè cadascun dels ponents, en la mesura del possible del temps, en puguem donar resposta. I ja, sense més dilacions, agraïm-vos un altre cop a tots la vostra assistència. Li dono la paraula a la senyora Mercè Corretja, directora general de Contractació Pública. Gràcies, Mercè. Bon dia a tothom. Benvinguts en aquesta jornada de presentació del tramitador del nou tramitador del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic i avui incorporem una nova eina corporativa al servei de la contractació electrònica que s'afegeix a tot el sistema de contractació electrònica que ja tenim a la Generalitat. Com sabeu, la Generalitat de Catalunya va ser pionera en la implementació d'eines electròniques en la contractació pública, però sobretot, i aquesta va ser una aposta molt important, en la creació d'eines corporatives, des de la posada en funcionament del Registre Públic de Contractes i de tot el conjunt d'eines de licitació, com el Registre de Licitadors, la Plataforma de Serveis de Contractació Pública, el Sobre Digital, les ofertes telemàtiques i, d'altra banda, els gestors de tramitació, com el GEC i el TEC, que tot aquest conjunt d'eines ens permeten disposar d'un sistema integral de contractació electrònica. La contractació electrònica no només és una obligació per totes les administracions públiques des que es van aprovar les directives de contractació pública del 2014 i molt especialment amb la seva transposició a través de la Llei 9/2017 de contractes del sector públic, sinó que és un element molt important, un element clau per millorar la transparència i l'eficiència de la contractació pública. I, per tant, això comporta també uns canvis en la gestió dels procediments contractuals i, sobretot, la posada en marxa d'eines per fer-ho possible. Com he dit, la Generalitat, des del principi, ha apostat per les eines corporatives i aquesta aposta, des de la meva perspectiva, crec que és molt important i està plenament justificada. Bàsicament perquè, d'una banda, permet un control de l'eina per part de l'administració, i això és molt important perquè facilita l'actualització i la millora d'aquestes eines, i de l'altra garanteix la igualtat de condicions de cara als usuaris, de cara als empresaris que han d'utilitzar aquestes eines, doncs els garanteix que estan en una situació d'igualtat. I, per tant, crec que és una bona aposta. És una aposta que ha estat plenament reeixida. Jo voldria també referir-me a algunes dades d'ús d'aquestes eines, d'aquest sistema de contractació electrònica que tenim a la Generalitat, perquè crec que també ajuda una mica a veure realment que ha estat un èxit la seva implementació. De les últimes dades que tenim d'aquest any, del 2021, d'aquest primer trimestre del 2021, ens mostren que tenim més de, per exemple, 1.900 òrgans de contractació adherits a les eines e-Licita de la Generalitat. Aquests òrgans són tant de la pròpia Generalitat de Catalunya com també de les entitats locals i de les universitats públiques catalanes. Per tant, 1.900 òrgans de contractació que utilitzen, que estan adherits en aquestes eines
de licitació de la Generalitat. Si mirem dades de publicació d'anuncis de licitacions, veiem que, per exemple, els mesos de gener, febrer i març d'aquest any tenim una mitjana de 5.000 o fins i tot arribem al mes de març a 6.500 anuncis de licitacions publicats. Per tant, realment són molts anuncis. I si mirem les visites diàries rebudes durant aquests mesos, la mitjana se situa per sobre de les 6.500 visites diàries. Per tant, realment podem dir que no només aquesta aposta que es va fer en el seu dia ha estat una aposta molt reeixida, sinó que, a més, ha tingut una gran acceptació per part dels destinataris, per part dels òrgans de contractació, per part dels usuaris, per part de les empreses. Per tant, realment estem amb unes dades que demostren que realment l'aposta va ser una bona decisió. I, d'altra banda, també em sembla important, perquè de vegades es comenta que costa molt implementar la contractació electrònica en les diferents administracions públiques, que hi ha moltes dificultats. Evidentment, tot això té un cost econòmic, requereix també una complicitat dels òrgans que l'han d'utilitzar i requereix tota una sèrie de mesures que s'han d'implementar, però sí que m'agradaria destacar, perquè em sembla important, que pel que fa a la Generalitat de Catalunya i al seu sector públic, actualment les dades d'ús que tenim d'ofertes telemàtiques i d'ofertes amb sobre digital, per tant, d'eines de contractació electrònica, se situa per damunt del 97%. Pràcticament un 100% de les licitacions en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic es porten a terme per mitjans electrònics. I això vol dir que en molt poc temps s'ha aconseguit aquells resultats que, quan la llei 9/2017 ens deia que teníem l'obligació de posar les eines de contractació electrònica i de fer possible que tot el procediment de forma integral es pogués dur a terme per mitjans electrònics, realment jo crec que ho hem aconseguit i, a més, s'ha implementat. I realment els índexs que tenim són molt satisfactoris. Per tant, diríem, hem de seguir millorant i completant aquestes eines. I aquesta vegada li ha tocat el torn al Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, que també requereix la posada en marxa d'una eina específica, el TREC, que és l'eina que avui presentarem i que és l'eina que completa aquest sistema que ja teníem dels tramitadors, de les eines de licitació, i ara també tindrem una eina per gestionar el recurs especial de contractació, en matèria de contractació. I, per tant, tindrem ja un circuit complet, un circuit integral en l'àmbit de la contractació electrònica. I per què és important tot aquest conjunt d'eines, tota la implementació d'aquestes eines? Quin és l'objectiu últim que busquem amb totes aquestes eines? Doncs, naturalment, busquem dos grans objectius, que són pràcticament dos grans principis de la contractació pública. Un és la transparència. Les eines electròniques són una aposta per la transparència, per la traçabilitat de tot el procés, per garantir la integritat de tot el procés contractual i, per tant, des d'aquest punt de vista, són una eina essencial, com ja he dit. Però també l'eficiència. Busquem també millorar els procediments administratius, busquem una eficiència en els procediments i en els resultats i, per tant, és important també apostar per les eines electròniques per millorar tots els procediments contractuals. Transparència i eficiència són els dos principis clarament vinculats amb totes les eines electròniques. I avui, com he dit, presentem aquesta nova eina, el TREC, que té el seu fonament jurídic, d'una banda, en el decret 96/2004 sobre ús dels mitjans electrònics a la Generalitat i també en la competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya sobre organització i competències en matèria de contractació pública. Aquesta competència està prevista a l'Estatut d'Autonomia del 2006, a l'article 159.3. Per tant, exercim plenament unes competències que tenim amb la posada en marxa d'aquestes eines. Per tant, i no em voldria allargar més, perquè avui el que és important és que us expliquin l'eina i que sapigueu una mica el seu funcionament bàsic, els paràmetres que s'utilitzen, etc. És a dir, totes les característiques pròpies de l'eina. Per tant, jo no em vull allargar més. Simplement aprofito també per donar-vos les gràcies a tots vosaltres com a òrgans
de contractació de la Generalitat i del seu sector públic, per la part que us toca en l'èxit d'aquestes eines, en l'èxit de la seva implementació. Confio que també el TREC serà un èxit en la seva utilització, com totes les eines que hem tingut fins ara. Estic segura que ens facilitarà molt la gestió i la tramitació de tots els recursos contractuals i, per tant, agrair-vos i confiar en vosaltres per seguir implementant totes aquestes eines. Estic segura que serà una gran millora també en la gestió dels recursos contractuals. I ja, sense més preàmbuls, comencem la jornada. Moltes gràcies. Perfecte, doncs anem a veure si finalment aconseguim que la pantalla estigui compartida, la puguem veure tots. Ara sí, anem a parlar del TREC. Mireu, per parlar del TREC, probablement el primer que és necessari fer és situar-nos l'any 2017 per parlar una miqueta dels antecedents d'allà on venim i que justifica o motiva moltes de les decisions que s'han anat prenent. L'any 2017 es trobava el tribunal, com en altres àmbits, però en l'àmbit de les eines informàtiques particularment deficitari. De fet, per donar compliment a les més elementals previsions de contractació electrònica, ja en aquell moment es van introduir l'ús de les notificacions electròniques com a fita d'aquella primera etapa a part d'intensificar l'ús d'eines ofimàtiques. Posteriorment, durant l'any 2018, i ja a partir sobretot de l'entrada en vigència de la llei de contractes, la 9/2017, i en el marc del plantejament del règim general de la licitació electrònica, com es deia fa un moment per part de la directora general, i molt concretament també del règim general de notificació electrònica i de comunicacions electròniques com a sistema ordinari de comunicació entre el tribunal i els diferents agents que intervenen en la contractació pública, doncs es va plantejar, en primer terme, habilitar de l'única manera que era possible en aquell moment la presentació electrònica del recurs. Això es va fer mitjançant la petició genèrica de la OBT, que és el que a hores d'ara encara tenim habilitat. Va ser una sortida raonable, no l'idònia, però l'única que era factible en la mesura que no teníem un back-office que permetés establir un sistema ad hoc de presentació del recurs electrònic davant del tribunal. En arribar l'any 2019 i sobretot coincidint amb l'adscripció del tribunal al Departament de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda, conjuntament amb el CETITI, el tribunal va treballar per buscar la millor solució funcional a aquesta fita que teníem plantejada, sobretot per assolir una gestió de principi a final de tot el procediment de recurs fins a la seva resolució en un format electrònic. I per tant vam començar a l'inici dels treballs de desenvolupaments funcionals sobre la base de la decisió tecnològica que des del CETITI se'ns va oferir. Certament es va començar a treballar tots els circuits, totes les tasques i les funcionalitats que calia implementar. Malauradament, per raó de la pandèmia i de l'aturada que aquesta va suposar durant l'any 2020, l'entrada en producció d'una primera fase del TREC ha estat, com vosaltres, com a òrgans de contractació, majoritàriament coneixeu, a principis de l'any 2021. Però certament ara el que es planteja és ja la implementació de les funcionalitats completes del TREC. Justament per això el TREC, i en compliment del decret d'ús de mitjans electrònics en l'àmbit de la contractació pública de la Generalitat, es va dotar de la cobertura normativa necessària. Això va ser mitjançant l'ordre del conseller de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda, que es va publicar el 25 de març de 2021 i que a hores d'ara ja està en vigor. Molt ràpidament, en la llei, entre d'altres previsions, es dona cobertura a la configuració de l'aplicatiu partint de la base d'un accés permès o habilitat mitjançant GCAR a tots els actors del procediment, tant empreses com a òrgans de contractació, per descomptat també
el personal del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic i una configuració modular dintre de la qual posarem èmfasi en aquesta eina d'incorporació de la documentació, que amb un plantejament certament innovador passem a una configuració de dipòsit de documentació al cloud amb, com veurem tot seguidament, els avantatges d'alguna manera, immediatesa, seguretat i, diguéssim, escapament de les limitacions que tenen moltes vegades les eines a l'hora de traslladar-nos o enviar-nos documentació. El TREC està preparat per dur a terme totes les integracions necessàries amb les aplicacions corporatives de la Generalitat i, com no pot ser d'una altra manera, per anar adaptant-se a les noves versions que es vagin configurant, es vagin posant en producció d'aquestes eines. Sens dubte, les més necessàries, la de la firma electrònica, que anirà per integració amb el servei que dona P6 del Consorci AOC i amb totes les mesures de seguretat en les comunicacions entre els usuaris de l'aplicació i l'aplicació, com entre l'aplicació i la resta de sistemes amb els quals s'haurà de relacionar. I això, com sempre, mitjançant els protocols segurs d'encriptació que, d'acord amb les polítiques corporatives, resulten d'aplicació. Entrant ja en el core funcional, en primer terme i pels destinataris de la jornada d'avui, la primera, posar en relleu, sobretot dintre d'aquest catàleg d'actors, els que formeu part dels organismes, dels òrgans contractants, dels òrgans de contractació, aquells que promoveu la contractació i, juntament amb vosaltres, lògicament, els recurrents, aquelles empreses que presenten el recurs o la reclamació en matèria de contractació, la resta d'empreses que han intervingut en el procediment o, fins i tot, que sense intervenir-hi poden tenir la condició d'interessats, i, per descomptat, tot el personal del Tribunal de Contractes, entenent el personal no només estrictament les vocalies i les persones que formen part jurídicament del Tribunal, sinó de tota la unitat del Tribunal Català de Contractes. Si fem una síntesi de quins són els objectius i les característiques del TREC, sens dubte, i com us avançava abans, era absolutament necessari pel Tribunal tenir un sistema complet de tramitació electrònica del procediment des de presentació, gestió, resolució i també la notificació d'aquestes resolucions dels recursos especials en matèria de contractació. Sobretot, que suposi un únic canal de comunicació amb el Tribunal. Bàsicament perquè en aquests moments, com probablement molts de vosaltres sabeu, i també arran d'algunes previsions no particularment encertades de la llei de contractes, la 9/2017, s'està produint una profusió de canals d'entrada, de recepció i de tramesa de recursos que més d'una vegada ens porten a problemes a vegades de manca de coneixement de la interposició de recurs per part de l'òrgan de contractació, amb la problemàtica de no paralització d'actuacions que això pot arribar a tenir. Des del punt de vista dels operadors econòmics, molt sintèticament, el TREC els ha de permetre presentar, ho facin davant del Tribunal, sempre per mitjans electrònics, amb un formulari ad hoc pensat només pels recursos i per les reclamacions especials, que el podran presentar directament al Tribunal o mitjançant la OBT, que és com presentar-ho directament, perquè ve directament al propi Tribunal. Fer-ho, com us deia, amb un seguiment, amb una presentació electrònica que els permetrà, a més, seguir l'estat en què es troba la tramitació i la resolució del seu recurs. També les al·legacions les presentaran per aquest mitjà electrònic d'una manera molt senzilla i que ha de permetre, per exemple, que no es doni la problemàtica que els recurrents presentin al·legacions o esmenes al recurs en seus, siguin electròniques o físiques, que no corresponguin al Tribunal. En general, gaudiran d'una major disponibilitat de capacitat en l'aportació de documentació.
I aquest avantatge també serà per vosaltres, per les unitats dels òrgans de contractació, però sobretot els canvis principals vindran per el fet de poder comptar amb una recepció immediata de la comunicació dels recursos interposats. Quan els recurrents interposin el recurs no davant de l'òrgan de contractació, que sabem que és una possibilitat, sinó directament davant del tribunal, serà el propi sistema, si tot va bé, si vosaltres teniu informada la vostra bústia de contacte amb el tribunal, de la qual parlarem tot seguit, doncs serà el propi sistema, com us deia, que efectuarà aquesta comunicació. Per tant, l'agilitat i l'eficiència ha de ser, sens dubte, un dels principals objectius i fites a aconseguir amb aquest sistema. Però, a més, també el dipòsit de l'expedient i de l'informe que esteu cridats a emetre en relació amb el recurs podran ser objecte d'aquesta tramesa electrònica i àgil al tribunal, per quan, com veurem, serà el tribunal qui us comuniqui mitjançant un mail electrònic certificat l'enllaç, el link, a aquella part del cloud on heu de dipositar tota la vostra documentació. Pel tribunal no m'entretindré les esperances que tenim de millora en quant a la gestió de tot el procediment amb el TREC és paradigmàtica i, sobretot, per poder gestionar d'una manera molt més àgil tot el procediment del recurs que, com sabeu, moltes vegades es fa particularment farragós. Si anem a una síntesi del procediment i des d'aquesta perspectiva que us deia, distingint aquells recursos que es presenten davant del tribunal dels recursos que es presenten davant de l'òrgan de contractació, destacar que la comunicació, com us deia, a l'òrgan de contractació serà automàtica, però per això és absolutament necessari, com molts de vosaltres ja sabeu i heu donat compliment, que es compti des del sistema amb una única adreça electrònica de comunicació amb cada òrgan de contractació. Hem fet ja fins a 3 trameses d'un formulari molt senzill per informar aquesta adreça. Al respecte, 2 coses. Primer, que encara queden alguns organismes de l'àmbit de la Generalitat, del sector públic, totes elles, que han d'informar aquesta adreça, i després que moltes de les entitats o dels departaments que han informat l'adreça segueixen fent una cosa que comporta sempre problemes, que és que s'informa una adreça que correspon a una persona física. Això hem de ser absolutament conscients que de vegades les persones físiques tenen incidències no desitjables o senzillament es canvien de feina o senzillament els que tenen més sort es jubilen. Amb la qual cosa, si algú no se'n recorda en aquell moment de comunicar al tribunal el canvi d'adreça, pot comportar un problema. Per tant, la recomanació en aquest sentit és que s'opti per adreces corporatives que puguin gestionar més d'una o més de 2 persones que considereu oportú. Això i aquests efectes, en breu rebreu un darrer correu electrònic en el qual els que ja teniu adreça informada se'ls convidarà a revisar-la si ho creieu oportú, en aquest sentit, i els que encara no l'heu informat, se us recordarà que és absolutament important que estigui informada que compteu amb aquesta adreça corporativa perquè serà l'adreça de comunicació única amb el tribunal a tots els efectes de la tramitació dels recursos especials. Si passem a l'altra opció, quan el recurs es presenta davant de l'òrgan de contractació, sabeu que per normativa vosaltres aleshores el que feu és que sou vosaltres qui comunica al tribunal la interposició d'aquell recurs. Això presenta una novetat important, sobretot per la Generalitat de Catalunya, que com a excepció, i perquè en aquests moments no hi havia manera d'integrar el que seria el nostre sistema de comunicació intern ordinari, que és l'EVA-LISA, com us deia, l'EVA-LISA en aquests moments no està preparat per integrar-se en el TREC ni en qualsevol altra aplicació, pel que tècnicament se'ns ha comunicat. Us deia, la novetat és que els òrgans de contractació de la Generalitat esteu cridats a comunicar només les dades bàsiques que es requereix en un formulari ad hoc
mitjançant l'EACAT. En aquest sentit, després el Manel Sebastián us explicarà com heu de gestionar, per a aquells que no el tingueu, l'alta a l'EACAT, on trobareu el tràmit corresponent i veureu que és un formulari molt senzill amb el qual immediatament podeu donar trasllat al tribunal per comunicar-nos que s'ha interposat el recurs davant vostre. Quan el TREC rebi aquesta comunicació, immediatament el que farà serà enviar-vos el link com si s'hagués presentat davant del tribunal perquè dipositeu i pugueu anar treballant en el dipòsit de l'expedient i de l'informe sobre el recurs i a partir d'aquí continuar amb la tramitació normal del recurs. Aquí vull fer una alerta i no sé per què no es veu bé la transparència, però a veure, la tramesa de l'expedient cada vegada té més importància si volem que realment la tramitació sigui àgil i la resolució pugui ser el més àgil possible dintre de les limitacions que tenim en el tribunal per la poca infraestructura que tenim de mitjans. Enviar, per exemple, un únic PDF amb 12.000 pàgines de documents, com vosaltres comprendreu, no permet al tribunal fer l'anàlisi adient de l'expedient. És particularment important que recordem que enviar un expedient en format electrònic és igualment necessari que tingui una ordenació cronològica de la totalitat de documents, que els documents siguin individualitzats i que estiguin intitulats correctament, document 001, inici, resolució d'inici, informe de necessitat, el que correspongui, numerat, si és possible, en 3 xifres per evitar després l'alteració informàtica de la documentació i aprofito per donar les gràcies a algun dels departaments i òrgans de contractació que ja han tingut ocasió d'utilitzar el TREC en aquesta primera fase, en aquest tràmit, doncs ens han fet arribar algunes problemàtiques o alguns suggeriments de millora. Sapigueu que en la pujada en producció de ja la fase inicial completa del TREC, que com veurem ara està prevista aproximadament per la segona quinzena de juny, doncs hi haurà la possibilitat de fer el dipòsit d'expedient en una sola tasca mitjançant un arxiu zip, és a dir, sense haver de posar cadascun dels documents. Això no treu, en tot cas, que aquell arxiu zip que contingui l'expedient hagi de respondre a totes les indicacions que normalment en el requeriment de la secretaria tècnica, quan la secretaria tècnica del tribunal fa el requeriment de l'expedient, ja us dona com a paràmetres per la confecció de l'expedient de contractació amb tots aquests requeriments que us comentava. Si anem ja al cronograma, a les fites bàsiques del projecte en aquest moment, assenyalar-vos que des del gener de 2021, insisteixo que molt de vosaltres ja heu tingut ocasió de comprovar, estan operatives algunes de les funcionalitats bàsiques del TREC, com per exemple la presentació d'esmenes del recurrent, quan el recurrent ha presentat el recurs i el tribunal detecta, per exemple, que li falta l'acreditació dels poders, i també per part vostra, per part dels òrgans de contractació, el dipòsit dels expedients al cloud del TREC. Com us deia, en previsió per segona quinzena de juny entrarien ja en producció totes les funcionalitats del TREC, les previstes, amb totes les comunicacions electròniques, amb totes les funcionalitats completes a les que m'he referit, tant pel recurrent, pels interessats, com pels òrgans de contractació, i amb totes les integracions amb els principals sistemes. I no descartem, com en tots els aplicatius informàtics, una ulterior fase 3, una ulterior adaptació que reculli alguns suggeriments, algunes observacions, algunes millores o algunes funcionalitats que no s'hagin pogut implementar en aquest moment. Si concretem tot això des del vostre punt de vista, què suposarà? Suposarà, en primer terme, per vosaltres que en aquests moments sabeu que ja esteu trametent l'expedient i l'informe sobre el recurs mitjançant el TREC, que quan el tribunal us demana el dipòsit de l'expedient i l'informe també
ho avanço ja, se us envia un link al vídeo tutorial de com s'ha de dur a terme, que és extremadament senzill, com també estareu d'acord, que les pegues o els suggeriments que algun de vosaltres ens heu comunicat de la problemàtica d'haver d'anar posant cadascun dels documents quedarà solventada en breu i es podrà fer mitjançant una única tasca. Insisteixo que això no treu que hagi d'estar degudament configurat aquest expedient amb cadascun dels documents ben intitulats i ben numerats, que és particularment important que abans del mes de juny els òrgans de contractació hagueu informat l'adreça electrònica única de comunicació amb el tribunal, que també és especialment important que hagueu gestionat, de la manera que després us explicarà, l'alta l'EACAT perquè quan siguin els vostres serveis els que rebin la interposició del recurs pugueu comunicar aquestes dades bàsiques mitjançant el formulari previst ad hoc al tribunal. I amb això, en el mes de juny, teòricament, hem de ser capaços d'articular que la presentació del recurs especial en matèria de contractació davant del tribunal, que de fet són el 80% aproximadament dels recursos que es presenten al tribunal, es faci exclusivament en format electrònic i que tots els òrgans de contractació comuniqueu al tribunal aquestes dades bàsiques dels recursos que es puguin presentar davant de les vostres seus electròniques o dels vostres seus físiques mitjançant el formulari previst a EACAT. Per a tot això, des del tribunal, en col·laboració amb la Direcció General, hem plantejat, com us deia, un seguit de vídeos tutorials que teniu ja disponibles per la fase que en aquest moment està operativa a la pàgina web del tribunal, que a més us els enllacem amb cadascuna de les comunicacions. Això seguirà sent així. En la fase 2 d'implementació del TREC hem engegat aquesta sèrie de jornades virtuals formatives de cara al sector públic de la Generalitat. Divendres tenim la sessió informativa i formativa pel sector públic de l'àmbit local i de les universitats. I tot això acompanyat d'algunes accions de training, de traspàs de coneixement a aquelles entitats que entenc que ens poden ajudar per fer arribar, per acompanyar la utilització del TREC en tots els operadors. Per exemple, a les entitats municipalistes, però sobretot a les organitzacions empresarials, de cara a que els recurrents, si necessiten algun tipus d'ajuda o assessorament, també el puguin recabar d'aquestes entitats. A mode d'exemple, aquí teniu l'espai TREC dintre de la web del Tribunal Català, on, a part de les sessions formatives, fixeu-vos que teniu disponibles els vídeos tutorials per a la tramitació, que, insisteixo, també s'inclou el link a cadascun dels vídeos específics que per a cada tasca és necessari en cadascun dels requeriments o de les comunicacions que reben del tribunal. Fins aquí la meva intervenció i, com us deia ara, sense més tràmit, li donarem la paraula al Manel Sebastián. El Manel Sebastián és el cap de projecte del CETITI per al TREC i ell us informarà de coses encara de més detall de l'ús de l'eina. Després, en preguntes, a la fase de resposta a les preguntes que heu plantejat, ens tornem a veure. Moltes gràcies. Manel, quan vulguis. Moltes gràcies, Neus. Sí. Bon dia a tothom. Jo ara us ensenyaré el que és el flux de la tramitació de l'expedient de reclamació des del vessant dels òrgans de contractació. Ens centrarem en la interacció que vosaltres tindreu amb l'expedient i amb el tràmit de TREC. Començarem parlant de com heu d'iniciar l'expedient.
seguirem després amb com heu d'aportar la documentació de l'expedient i l'informe. Després us mostraré com heu d'aportar la documentació a partir dels requeriments d'esmenes i finalment us mostraré com rebreu les notificacions de les resolucions. Inici de l'expedient. L'expedient pot venir per tres possibles canals. Un, que el recurrent o reclamant vagi a una oficina registrada de la Generalitat i faci la reclamació presencialment. Una segona, que aquest recurrent accedeixi via oficina virtual de tràmits a fer la reclamació telemàtica. I una tercera, que és la que ens centrarem avui, és que aquesta reclamació arribi al tribunal a partir de l'òrgan de contractació que haurà accedit mitjançant la plataforma EACAT. Per donar-vos... És possible que aquests òrgans de contractació encara no estiguin donats d'alta a la plataforma EACAT. En el cas d'organismes del sector Públic i Generalitat, si us voleu donar d'alta, perquè no ho esteu encara, hauríeu de contactar amb l'àrea d'organització del departament on esteu adscrits. Aquesta àrea disposa d'una sèrie de persones que us farien l'acompanyament. És important aquest matís. L'alta l'ha de tramitar l'òrgan de contractació, encara que al departament hi ha uns experts que us farien l'acompanyament per tramitar aquesta alta i aquesta alta finalitzaria amb què s'assignaria en el vostre organisme un gestor EACAT que s'encarregaria de donar d'alta als usuaris del vostre òrgan i donar-vos d'alta en els tràmits que hauríeu de fer a través d'EACAT. En l'enllaç que figura més a baix podreu accedir, que és aquest, a la llista de persones de cada departament que us farien l'acompanyament. Quan accediu a aquell enllaç que us he posat, cliqueu aquí a referents departaments de l'EACAT i aquestes són les persones que us farien l'acompanyament. Una vegada estigueu donats d'alta, us donarien d'alta també en el tràmit d'interposició de recurs mitjançant EACAT i us apareixeria un formulari com aquest. Si entrem en el detall, és un formulari molt senzill que es composa principalment de tres parts. Una primera part on figuren les dates on haureu d'identificar l'organisme. És un PDF intel·ligent en el qual, per exemple, en aquesta segona part, on heu d'identificar les dades del reclamant o del recurrent, si veieu, en funció si és persona física o persona jurídica, apareixen uns camps o uns altres. Aquí, com comentàvem, en aquest segon bloc figuraran les dades del recurrent o reclamant i en un tercer bloc figuraran les dades del contracte objecte d'impugnació. És important aquí, en aquest camp, per exemple, s'indica si és un recurs en matèria de contractació o un recurs o una reclamació en matèria de contractació. I l'important també és l'idioma, perquè aquest serà l'idioma, en funció de l'idioma que s'escolleixi, rebrà els requeriments al reclamant en un idioma o en un altre. Una vegada hagueu omplert el formulari, s'inicia la tramitació de l'expedient i passaríem al següent cas. El següent pas és que s'hagi iniciat l'expedient des de l'òrgan de contractació o des de l'oficina virtual de tràmits o des de l'oficina del registre. En uns minuts
rebreu un correu certificat on se us comunica, se us notifica que s'ha obert un expedient de reclamació i us demanarà l'aportació de documentació del contracte. Aquesta és una imatge del correu certificat que rebreu. Com us deia, us fa la figura aquí a l'ofici de comunicació. I tindreu, per una banda, un enllaç, que és el que ha comentat abans la Neus, que serà un enllaç temporal on podreu dipositar tota la documentació lligada al contracte, objecte de recurs. I després, més a baix, tindreu un enllaç amb els vídeos que ha comentat, amb el vídeo que ha comentat la Neus abans, en aquest cas seria el vídeo en el qual es refereix a l'aportació de documentació. Si obrim la notificació que us vindrà anexa, serà tal com aquesta, és una notificació de prova amb dades fictícies. Podem veure que aquesta notificació portarà al registre de sortida del cercat, portarà, molt important, el número de l'expedient, portarà la signatura de l'òrgan, en aquest cas del Tribunal de Contractes, encara que és una signatura oculta, no es veuen a la pròpia notificació, i també portarà el codi CSV, que garanteix l'autenticitat i la univocicitat de la informació continguda i que, si ho desitgeu, podreu contrastar la seva autenticitat a través de la pàgina CSV de la Generalitat. Quan accediu a l'enllaç temporal que es crea específicament per aquesta reclamació, s'obrirà una pàgina del TREC com aquesta, en la qual haureu d'introduir el número d'expedient de reclamació. A partir d'allà, s'hagi introduït la informació des del recurrent o reclamant o la veu introduir vosaltres a l'iniciar l'expedient a EACAT, us recuperarà tota la informació de l'expedient. Informació que pot ser modificable. En la mateixa pàgina haureu d'introduir les dades dels interessats, la seva raó social i la seva adreça electrònica. I, molt important, haureu d'aportar tota la documentació del contracte i l'informe i a l'aportació de tota aquesta documentació la podeu fer o bé d'una manera molt còmoda, que és arrossegant tota la documentació que tingueu, arrossegant-la, o bé anar seleccionant-la d'informació directament dels vostres directoris. En principi, no hi ha límit de volum, que és un dels problemes que teníem a l'hora de prendre una decisió de quina és la millor eina. Amb aquesta solució que hem construït no hi ha limitació de volum. És molt important que aneu aportant la documentació i desant-la. Mentre l'aneu desant, donant el botó de desar, podeu treure o incorporar informació. Quan ja esteu segurs que heu aportat tota la informació, en el moment que deseu i envieu, tota aquesta documentació i informació arribarà al tribunal i l'enllaç es deshabilitarà i ja no podreu incorporar més informació. Aquí us deixo els navegadors. A partir de quina versió el TREC suporta, està suportat. Important, tot i que Internet Explorer funciona correctament, pot donar problemes de configuració visual de la pàgina, amb la qual recomanem o Google Chrome o Firefox o Microsoft Edge. Però amb Internet Explorer no hi hauria problema.
I l'altre és els formats de documents admesos, a partir del juny. Aquesta és la llista de documents admesos. Avui en dia gairebé ja s'admeten tots. L'únic és que hem afegit, que no havien tingut en compte inicialment, tots els documents de tipus vídeo, que a l'inici no hi comptàvem, i els de tipus zip. Però ja dic, tots aquests són els que estan admesos a partir del juny. Una vegada hem aportat la documentació i l'informe, la següent interacció que tindríeu amb l'aplicació és a partir dels requeriments d'esmenes que us faci el tribunal. La manera de funcionar serà semblant. Rebreu un correu certificat amb una nova URL diferent de l'anterior i que també serà temporal. En aquest cas, comptem el mateix correu certificat amb un enllaç de vídeo referent a aquest tràmit de requeriment d'esmena i, com dèiem, torna a anar dins la notificació. També hi hauria el registre de cercat, de sortida. Apareixeria també el codi segur de verificació i també hi hauria la signatura del Tribunal de Contractes. Quan entréssim amb l'enllaç temporal, us apareixeria una pàgina del TREC molt més senzilla que l'anterior, en la qual únicament hem d'introduir el codi de l'expedient i només hi hauria un camp d'observacions i una pantalla, una secció per afegir documentació demanada a partir del requeriment d'esmena. Com sempre, podeu anar desant. Mentre deseu no hi ha problema. En el moment que esteu segurs que heu aportat tota la documentació, deseu i envieu, ja no es podrà modificar i l'enllaç temporal ja deixarà d'estar habilitat. Per últim, l'altra interacció que tindríeu amb l'aplicació TREC és a l'hora de rebre la notificació de la resolució. Com amb els dos passos anteriors, rebreu un correu certificat en el qual s'us comunica que un ofici de resolució i s'us comunica el contingut de la resolució. Si entrem aquí, com a les vegades anteriors, aquest document de notificació contindrà un registre de cercat, un codi segur de verificació per validar la seva autenticitat i integritat i la signatura del Tribunal de Contractes. I això és tot el que us volia presentar sobre flux de tramitació. Per últim, comentar-vos que en el cas del nivell de suport pels òrgans de contractació hi hauria 3 nivells. Un primer nivell de suport d'EACAT, de l'OC, per atendre dubtes o possibles incidències lligades a lo que és l'ús de l'eina EACAT. Un segon nivell de suport al qual hauríeu d'anar en el cas que hi hagin dubtes o incidències respecte al TREC. En aquest cas, teniu dues opcions, o via l'adreça de correu que apareix en pantalla o, en el cas dels usuaris del sector públic de la Generalitat, al 982 82 82. A partir d'allà, quan aquest dubte o incidència arribi al SAU Generalitat, el SAU Generalitat derivarà aquest dubte o aquesta incidència o bé cap al Tribunal de Contractes, en el cas de tractar-se d'un tema relatiu a negoci, o al proveïdor de l'aplicació, en aquest cas Viunex, en el cas que es tracti d'un problema tècnic o d'una consulta sobre l'aplicació TREC. Seguidament ja us passo a
la senyora Carmela Lucena del Tribunal de Contractes per comentar, per obrir el torn de preguntes. Bon dia a tothom. Gràcies, Manel. Gràcies a tots per assistir a la sessió d'avui. A mesura que anaven desenvolupant les sessions els ponents, s'ha pogut anar responent alguna de les preguntes que havíeu formulat, perquè, per exemple, en aquell moment mateix s'estava formulant. Tenim diverses preguntes formulades, n'arriben a ser fins a 15 en total. Un primer bloc de preguntes heu plantejat si era necessària informar adreces electròniques corporatives i no personals, que com la presidenta del tribunal ha informat, i tot i així quedava per part de l'Ester Castellnou que plantejava que el Consorci no havia rebut encara el formulari per informar l'adreça única. I també de l'àmbit de les qüestions que ha tractat la presidenta del tribunal, per part de la Pilar de Juan es planteja que si per aportar la documentació de l'expedient, si és suficient amb l'exportació que en fa el GEC de l'índex que aquest genera. Per altra banda, també la Maria pregunta que si un cop enviada tota la documentació, els òrgans de contractació es troben que falta documentació, fos detectat per part d'ells i no per part del tribunal, si es podria fer alguna esmena i com es faria. De qüestions més aviat tècniques, com les que ha informat el Manuel Sebastián, el Sergi del Castillo pregunta que si la numeració dels PDFs que ja estan signats, si recomanem alguna eina específica per poder dur a terme aquesta numeració. I pel que fa l'Antoni, que és gestor del l'EACAT per part del CIRE, diu que ha intentat assignar la funcionalitat de tràmits propis del tribunal, però que no ha pogut perquè no surt en el llistat d'actuacions a assignar. De manera que és el que cal fer si podem atendre ara aquesta qüestió en aquest moment. Comencem per les preguntes formulades a la presidenta. Sí, anem a veure. Les preguntes, en primer terme, tot el que fa referència a les bústies, penseu que nosaltres en els successius correus que hem anat enviant ens hem guiat de la informació oberta que teniu els diferents òrgans de contractació informada a la plataforma per contactar-vos. Però podria ser que alguna d'aquelles adreces, com dèiem, fos personal i no us hagi arribat la informació. En aquests casos, jo us demanaria que envieu un correu a la bústia del tribunal, sisplau, i aleshores us farem arribar el formulari sense cap problema. D'altra banda, a veure, el tema del GEC, que preguntava la Pilar de Juan, nosaltres hem estat treballant amb el projecte GEC i crec que el projecte GEC té previst fer alguna altra adaptació a la generació dels expedients per trametre al tribunal, però igualment penso que a hores d'ara alguns ajustaments cal fer per respondre a aquesta ordenació que comentàvem i que permeti al tribunal poder veure que estigui tot correcte en quant a ordre cronològic i quant a identificació de cadascun dels documents. En tot cas, jo crec que el fet que a partir de juny es pugui enviar un CIP simplificarà molt totes aquestes tasques per als òrgans de contractació. Pel que fa al tema de si un cop enviada tota la documentació i llavors l'òrgan de contractació se n'adona que us falta per afegir alguna cosa, jo crec que en aquest cas, ara ho explicarà segur millor que jo el Manel, perquè de fet hi ha dos escenaris, que sigui el propi tribunal que se n'adoni que allò encara no ha estat enviat, us enviï un requeriment d'esmena amb el link i torneu a tenir obert aquell link per incorporar o per aportar tot el que sigui necessari,
O, si no és així, em penso que és via EACAT, com si utilitzant el mateix camí de si us haguessin informat, us haguessin presentat un nou recurs que ho podeu aleshores enviar. Però en tot cas aquest darrer, tècnicament, que demanaré que me'l confirmi el Manel perquè jo crec que ha quedat així, era un dels problemes que es plantejaven i amb això doncs jo crec que ja quedaria solventat. Manel, quan vulguis. Disculpeu. Només un comentari. Ho ha comentat la Neus, quan es va enviar els qüestionaris de la gent perquè responguessin al seu e-mail per fer els tràmits del TREC, ja en el seu moment es van rebutjar uns quants perquè l'adreça de correu era personal i no estava deshabilitada. Llavors, per això comenta la Neus que si algú veu que no l'ha rebut, doncs que ens ho notifiqui. En quant al dubte que tenia l'Antoni del Centre d'Iniciatives per a la Legislació, el tràmit no hi és a EACAT perquè estarà habilitat a partir del mes de juny. Per això no apareixerà. I l'altra pregunta, per on va, Neus? L'altra pregunta, crec, Manel, que era, com ja ens temíem, la pregunta de si ja han fet la tramesa en tot l'expedient a l'informe i després se n'adonen que falta alguna cosa que el tribunal encara no els ha requerit o no els ha requerit, com havien d'actuar. Jo els deia que, clar, que si el tribunal n'és conscient per la via que sigui, els enviarà un requeriment amb el link on dipositar-ho, però que si no és així, em sembla que ho vau haver d'habilitar per EACAT, oi que sí? Sí, a través del formulari genèric d'EACAT hauran d'incorporar aquest document i enviar-ho al tribunal. El que passa és que com l'aplicació ja està seguint el seu curs, quan ho rebreu vosaltres ho heu d'incorporar directament vosaltres a l'expedient, Neus. Val. Doncs jo crec que fins aquí hem respost a les preguntes que més reiteradament han arribat en el decurs de les exposicions. Penseu que, en tot cas, tant les presentacions que hem utilitzat com la gravació de la sessió la tindreu a la vostra disposició. Així mateix, nosaltres farem un repàs de totes les preguntes, sobretot les més particulars que s'hagin pogut anar presentant durant la sessió i totes aquelles que no s'hagin pogut, per dir-ho d'alguna manera, agrupar en el tema aquest de la bústia única o d'algun tema de numeració de PDFs, doncs intentarem respondre-les directament a qui les ha formulat. Jo crec que s'ha quedat al tinter la pregunta, Manel, per numerar els PDFs ja assignats, si recomanàvem alguna eina per poder-ho fer. Jo crec que és difícil, però bueno, de recomanar. Sí, Manel. Perdoneu, no hem pensat en cap eina. En principi, també dependrà dels back-office que es pugui tenir. Si és el GEC, jo estic convençuda que més aviat que tard arribarem a d'alguna manera a tenir una generació automàtica que ja sigui correcta i que, per tant, amb el CIP es pugui passar directament. En el cas de comptar amb altres back-office, bé, probablement s'haurà de numerar document a document o buscar alguna eina que ho faci sense que des del projecte us puguem donar una de preferent. Doncs bé, no sé, arribats a aquest punt, si la Carme no em diu que hi ha alguna cosa que surti d'aquests àmbits... Pregunten si hi ha un enllaç al mòdul SharePoint que no hi ha. A veure, es veu que hi ha alguna pregunta sobre els enllaços que enviem. Els enllaços que enviem
com ha explicat el Manel, tenen una disponibilitat que s'esgota en el moment en què feu el desar i enviar, no queden oberts per poder anar enviant. Per això es creava el dubte per alguns de vosaltres de si un cop enviat em falta alguna cosa que havia de fer, però en principi el tema és així. Es generarà algun acús de rebuda de la documentació un cop penjada completada amb el plec. No, a veure, jo crec que la resta de preguntes són molt particulars i, per tant, si us sembla, les revisarem, perquè n'hi ha unes quantes, i les anirem contestant una a una i qualsevol cosa que considerem que és d'interès per tots, que no és una particularitat, la posarem al vostre abast immediatament en les mateixes presentacions o en qualsevol document de preguntes freqüents a l'espai TREC de la pàgina web del Tribunal. I arribats aquí, doncs, agrair-vos moltíssim a tots la vostra paciència, la vostra participació. Agrair molt particularment també als departaments que, perquè han tingut algun recurs en aquesta època, doncs ens han fet arribar els seus suggeriments, que els hem tingut molt en compte. I sense res més que desitjar-vos un bon dilluns i una bona setmana, donar-vos les gràcies un altre cop i donaríem per conclosa la sessió. Moltíssimes gràcies a tots.